Bona nit. L'edició número 35 del Festival de Jazz de Terrassa escalfa motors. Es farà del 2 al 20 de març amb una programació que aposta per portar estrelles internacionals i donar espai als músics d'aquí. El festival tindrà com a punt neuràlgic la Jazz Cava, però també estarà al carrer. Aquest any s'hi suma l'escenari de l'Auditori Municipal. Seran 19 dies amb 30 concerts i 40 activitats. Ampliant detalls serà després del sumari. La liquidació del servei d'aigua li costaria a l'Ajuntament menys de 2 milions. Segons el comissionat de l'aigua, les xifres definitives es donaran a conèixer pels vols de Setmana Santa. El Centre Universitari de la Visió de la UPC i l'empresa IMEX participen en la rehabilitació de dos pacients que tenen implantat un ull biònic. Només 160 persones al món porten aquesta tecnologia a l'ull. Els jugadors del Club Natació Terrassa, Álvaro Granados, que debutava, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón, han contribuït en el triomf d'Espanya per 10-8 davant Montenegro de la Lliga Mundial de Waterpolo. El govern de Terrassa vol començar a implementar el Llibre Blanc de la Cultura. La Comissió de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat l'ha donat a conèixer les primeres accions. El Festival de Jazz està al caure. Serà a partir del 2 de març. Avui s'ha presentat el cartell del certamen. Aquest any destaca, entre d'altres, la presència del contrabaixista Dave Holland. El Jazz Terrassman serà per a Carles Benavent, un pioner de l'avantguàrdia musical espanyola. Aquest dijous s'ha presentat una nova edició del Festival de Jazz de Terrassa, la número 35, que tindrà lloc del 2 al 20 de març. Com és habitual, la programació aposta per portar estrelles internacionals i donar cabuda als músics de casa nostra. Aquest any destaca, pel que fa al jazz nord-americà, la presència del contrabaixista Dave Holland, el trompetista Ralph Alessi i el pianista Kenny Barron. També seran figures europees, com l'icona del jazz italià Franco D'Andrea. El dia 5 actuaran en un mateix escenari Jorge Pardo, Premio Nacional de las Músicas Actuales 2015, amb el guitarrista francès Sylvain Luc. La factura catalana serà representada per Marco Mezquida i Fèlix Rossi, Lucas Ares i la terrassenca Kailash, entre d'altres propostes. El festival tindrà l'epicentre a la Jazz Cava, però també serà present al carrer. Aquest any s'hi suma l'escenari de l'Auditori Municipal. El pícnic jazz serà el diumenge 13 de març amb la participació de la veterana banda Pegasus. Que és un festival que, mira, és contemporani perquè és actual. 9 presentacions discogràfiques, moltes d'elles en primícia, concerts inèdits, alguns exclusius a l'estat espanyol, i això per un festival modest, com és el Festival de Jazz Terrassa, doncs és important. El Festival de Terrassa està al top 10 dels festivals, i això és un motiu d'orgull i de satisfacció per nosaltres, però no al top 10 dels pressupostos. Terrassa s'ha consolidat com una de les capitals catalanes, espanyoles i europees del jazz. Això no té preu i no es paga amb diners. El Jazz Terrassman serà per a Carles Benavent, un pioner de l'avantguarda musical espanyola. Josep Maria Ferràs, per la seva banda, rebrà la medalla de la ciutat que concedeix l'Ajuntament de Terrassa. Una distinció que també serà, a títol pòstum, per a Salvador Alavedra, de qui és el dibuix del cartell d'aquest any. Un terrassenc que va excavar Sant Pere, un terrassenc que ens va fer estimar les excavacions romanes del carrer Fontvella, un terrassenc que va ajudar amb el seu mecenatge que molts artistes poguessin seguir creant art a la ciutat, un terrassenc amant de la música, un terrassenc que va ser president d'Amics de les Arts. En total seran 19 dies, 30 concerts i 40 activitats, entre música en viu, masterclass, conferències i també gastronomia. Canviem de tema. La liquidació del servei d'aigua li costaria a l'Ajuntament menys de 2 milions d'euros. Això és el que hauria de pagar el consistori Amina pels béns invertits que l'empresa encara no ha amortitzat, segons el comissionat de l'aigua, Joan Gallà. Ara es crearà una comissió per elaborar un expedient d'establiment del servei. En la Comissió de Territori i Sostenibilitat aquest dilluns, Joan Gallà, la persona externa encarregada d'informar sobre el procés de liquidació de la concessió de l'aigua, va aportar les darreres dades facilitades per Mina.
Mina segueix sense facilitar la informació nominal de la plantilla de treballadors, de més de 130 persones, aduint a la llei de protecció de dades. Gaia també va especificar que si l'Ajuntament es fes amb el servei i volgués adquirir la infraestructura i material que pertany a Mina, li costaria no més de 2 milions d'euros. D'altra banda, l'equip de treball de Joan Gaia, que ha estat augmentant i que segurament renovarà per uns mesos més, també està estudiant la situació jurídica de les fonts de captació d'aigua. Gaia també recomana elaborar un reglament nou del servei, que data del 1994. El comissionat de l'aigua calcula que per Setmana Santa ja seran concretades les xifres més rellevants. En el proper ple del mes de febrer es proposarà la creació d'una comissió politico-tècnica per elaborar un expedient d'establiment del servei que detalli com hauria de ser, quant costaria i com s'articularia. En la comissió informativa, l'oposició va demanar que al ple municipal l'Ajuntament faci una declaració de titularitat del servei qüestionada per Mina. Per la seva banda, el portaveu de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, es va queixar de la poca informació, va dir que s'ha donat del procés a la ciutadania i ho va qualificar d'irresponsabilitat política. Matilla va demanar una campanya per portar al debat del model de gestió a la ciutat, que a partir del maig hauria de ser consultada sobre aquesta qüestió. No deixem Minaigües de Terrassa perquè el Centre Cultural ha estat aquest dimecres el punt de trobada de la jornada de bones pràctiques, l'excel·lència en la gestió de les organitzacions. Mina i el Club Excelencia en Gestión han estat els encarregats d'organitzar la trobada, la qual serveix per analitzar la importància de la qualitat i les bones pràctiques en les empreses des del punt de vista de la gestió, el servei i la relació amb els usuaris. En la reunió s'ha explicat com s'estan aplicant les experiències relacionades amb el segell europeu EFQM en el sector de l'educació, en l'administració municipal i en el sector del transport. L'excel·lència en la gestió de les empreses se certifica amb l'obtenció de diferents segells de qualitat. El president de Mina, Marià Galí, el que podem veure en aquestes imatges, ha inaugurat la jornada mentre que el director general de la companyia, Josep Lluís Armenter, ha estat l'encarregat de clausurar-la. El Centre Universitari de la Visió de la UPC i la empresa IMEX participen conjuntament en la implantació a pacients del que es coneix com a ull biònic Argus II. Es tracta, però, d'una tecnologia molt cara amb un cost de 110.000 euros destinada a aquelles persones amb problemes de visió. La Guadalupe Iglesias és una de les quatre persones a Espanya que porten l'implant de l'ull biònic Argus II. Feia 15 anys que no hi veia gens ni llum i fa dos mesos que es va operar. Ara és capaç de distingir en colors grisos les formes. En aquest cas, la paret més clara i la porta rectangular i més fosca. El Centre Universitari de la Visió de l'UPC i l'empresa IMEX participen en la rehabilitació de dos pacients operats pel cirurgià Jeroni Nadal, del Centre d'Oftalmologia Barraquer. Es calcula que són necessàries 10 sessions repartides en 6 mesos. Aquest implant biomèdic consta d'unes ulleres amb una microcàmera al pont que grava la imatge i envia el senyal a un ordinador, una petita caixa que porta el pacient amb una bateria que té entre 4 i 6 hores d'autonomia. Aquest processador converteix les imatges en un senyal elèctric que estimula el microxip que s'ha implantat a la retina del pacient. Als pocs dies i mitjançant tot un procés d'aprenentatge, la persona comença a veure punts de llum, formes, siluetes que el seu cervell ha d'aprendre a reconèixer. Lo que estamos haciendo es supliendo un poco la función de los fotorreceptores, que en el caso de la enfermedad que padece Guadalupe es lo que se ha perdido. Este sistema lo que le está proporcionando es la visualización de contrastes, de líneas, de diferencias. O veo el sofá y los cojines, porque los cojines son marrones oscuros y el sofá es beige. Entonces, esa forma que antes era una cosa así, ahora ya yo le voy buscando el contorno. Pero yo sé que llegará un momento en que lo fije y ya a lo mejor no tengo ni que buscarlo. En mi cerebro ya está la forma del sofá. Només 160 persones al món porten aquesta tecnologia a l'ull. El primer pacient va ser implantat el 2007 i és capaç de fer vida normal a casa i passejar pel carrer reconeixent les persones que s'aproximen. La Guadalupe distingeix formes i lletres i ningú pot dir fins a on arribarà,
potser a veure perfectament, però en blanc i negre. Aquesta tecnologia és molt cara, 110.000 euros, però amb el temps, com tots els avenços, pot abaratir-se al mateix temps que es millora el software. Potser d'aquí a uns anys l'implant permet la visió dels colors. Avui s'ha fet el lliurament de diplomes pels participants en la segona edició del programa Cautic 40. De les 10 idees seleccionades per formar part d'aquesta incubadora d'empreses relacionades amb les tecnologies de la informació i la comunicació, 8 han acabat amb èxit. Orbital 40, l'AITAT i UNCET en són promotors. Entrega de diplomes a les 8 persones que han acabat amb èxit la segona edició del programa Cautic 40. Gairebé totes ja han posat en marxa la seva empresa en l'àmbit de les noves tecnologies de la informació i la comunicació. Ara fa 9 mesos es van seleccionar 10 companyies per començar el programa d'incubació d'empreses, impulsat per l'Ajuntament de Terrassa a través del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, el Centre Tecnològic Leitat i l'Escola de Negocis a UNCET. Un d'aquests diplomes l'ha recollit Jorge Rancé pel seu projecte anomenat Glucofy sobre la detecció precoç de baixades de sucre en malalts diabètics. Amb aquesta mateixa idea de negoci va guanyar el Premi Youth el passat setembre. Es tracta d'un projecte de recerca en el que buscava mirar fer un dispositiu no invasiu que permetés detectar nivells baixos o alts de glucosa en sang, precisament per pacients amb diabetes tipus 1 i tipus 2. I a dia d'avui, doncs, mitjançant el projecte Cautic, sabem que és un projecte viable, és a dir, la tecnologia està desenvolupada, està en fase de prototipatge, i la intenció és, a 1-2 anys vista, tindrà un primer prototip preparat per poder llançar a mercat una busca inversió. I entenem que és el que s'ha construït, és un camí més fàcil i segur, no? Perquè des d'aquesta emprenedoria, des d'aquest projecte, d'aquesta idea, pugui desenvolupar-se amb més contundència que al moment d'iniciar doncs, tot aquest procés. No? Ja l'han posat en pràctica, n'hi ha que ja estan facturant. Nosaltres, a UNCET, és client seva, perquè la idea que va portar ens va agradar i l'hem contractat als seus serveis. Amb el bagatge de les dues primeres edicions, el projecte es considera consolidat. A l'abril començarà a caminar la tercera tongada i l'objectiu és millorar la comunicació per donar a conèixer la potència d'aquest projecte a l'exterior. Un total de 17 de les 25 entitats de lleure infantil de Terrassa van participar ahir dimarts al vespre al plenari que es va celebrar a l'Espai BIT del carrer Mare de Déu del Pilar. A la sessió hi va participar el regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque. El regidor va recollir les inquietuds de les entitats que, sobretot, fan referència a la millora d'alguns dels locals. I és que esplais com Guadalhorce o La Fera es troben ara que han crescut i necessiten més espai per poder oferir les seves activitats. Per això Duque ha explicat que elaboraran un pla per resoldre aquesta qüestió. En aquest sentit, el regidor ha afegit que l'Ajuntament ajudarà les entitats a buscar els nous espais. I en un altre punt, a l'Ateneu Terrassenc acollia aquest dilluns al vespre la xerrada titulada L'opció federal de les esquerres, amb la participació d'Antoni Sitges Serra, catedràtic de cirurgia de la Universitat Autònoma de Barcelona i vicepresident de Federalistes d'Esquerres. L'acte ha estat presentat i moderat per Josep Coromines, president de l'Ateneu Terrassenc. La conferència ha estat organitzada per Federalistes d'Esquerres, col·lectiu que es va constituir el juliol de 2013, presentant-se formalment davant la societat civil en un acte celebrat a l'Ateneu barcelonès. Federalistes d'Esquerres proposa una reforma de la Constitució que permeti desenvolupar un sistema federal en base als principis de la cooperació, la lleialtat institucional i la solidaritat entre els pobles d'Espanya. Comencem els esports amb waterpolo masculí, amb el partit disputat ahir dimarts per la selecció espanyola a la Lliga Mundial. Espanya va guanyar a la selecció de Montenegro pel resultat de 10-8 en un partit on van destacar els jugadors del Natació Terrassa, Álvaro Granados, Iñaki Aguilar i Ricard Alarcón. La selecció espanyola masculina de waterpolo ha derrotat aquest dimarts la subcampiona d'Europa, Montenegro, en partit de Lliga Mundial disputat a les instal·lacions del Club Natació Sabadell. Els de Gavi Hernández s'han imposat per 10-8 i sumen així el seu segon triomf en aquesta competició. Els jugadors del Natació Terrassa, Iñaki Aguilar,
Ricard Alarcón i Álvaro Granados han participat en aquest partit formant part de l'equip titular. El partit ha estat de màxim equilibri en el primer temps. Tot i que Espanya s'ha col·locat 2-0, Montenegro ha capgirat el marcador. Els gols d'Albert Espanyol, però, no han permès que el conjunt balcànic agafés diferències i el descans arribava amb empat a 5. Ha estat en el tercer quart on el combinat d'Hernández ha encarrilat la victòria. Un parcial de 4-1 ha descentrat Montenegro, que ja no ha pogut igualar el partit en els últims 8 minuts. Un bon debut per al jove Álvaro Granados, mentre que Ricard Alarcón recuperava la seva posició habitual. Me he encontrado bastante bien, pero al ser la primera vez sí que me he notado muy nervioso y creo que eso me ha podido perjudicar un poco, pero bueno, estoy contento. He jugado en una posición que no... que hacía, bueno, que esta temporada no jugaba, he hecho defensor de boya, con la que llevo jugado toda la vida, bueno, prácticamente toda la vida defensor de boya, y mira, y este año estaba haciendo de boya y prácticamente hoy pues soy jugador defensor de boya y mira, bien, hoy he podido aportar pues defensa al equipo e intentar ayudar lo máximo posible. Bueno, creo que todavía podemos estar mucho mejor. Hoy la verdad es que la Liga Mundial es una competición muy rara. Para empezar se juega en otras 25 metros. Hemos probado tres jugadores nuevos, muy jóvenes, y bueno, satisfecho de lo que han hecho. El equipo, creo que tenemos tres semanas para preparar lo que va a ser el torneo proolímpico y ahí es donde vamos a ver a la verdadera España, como vimos en el Campeonato de Europa, la verdad. Granados i Alarcón es volen fer un forat a l'equip nacional que buscarà el preolímpic de Trieste del 4 al 10 d'abril al bitllet per als Jocs de Rio. L'handbol Terrassa s'ha tornat a retrobar amb la victòria davant el Cornellà. L'equip agarenc va dominar el partit i va sumar un triomf molt important per a les seves aspiracions d'ascens. Ara és segon amb els mateixos 26 punts que el líder, el Parets, però amb un partit menys. La propera jornada el Terrassa visitarà l'onzè classificat, el GIEC de Girona. Terrassa es va retrobar dissabte amb la victòria després de sumar dues derrotes consecutives. Va superar amb molta comoditat el Ràpid Cornellà per 12 gols de diferència, 34-22, dos punts molt importants per mantenir-se en la lluita per l'ascens a la Lliga Catalana. El conjunt de Jordi Valdivia és segon amb els mateixos 26 punts que el líder, el Parets, tot i que els agarencs tenen un partit menys. El Terrassa no va donar marge a la sorpresa davant un Ràpid Cornellà que està lluitant per no baixar de categoria. Des del principi els locals van imposar el seu ritme, amb una forta defensa i ràpides sortides al contraatac. També l'actuació del porter Albert Riera va permetre que el marcador fos encara més favorable als agarencs, que al descans guanyaven per un clar 16-10. La tònica va continuar a la represa. L'handbol Terrassa va mantenir la mateixa intensitat i les diferències es van incrementar minut a minut. En el 15 del segon temps, el tanteig ja era de 29-17. El tècnic agarenc va aprofitar el tram final del partit per donar minuts als jugadors menys habituals. La propera jornada el Terrassa visita l'onzè classificat, el GIEC de Girona. I us parlem ara de la inesperada derrota de l'assessoria Vallparadís a la 13a jornada de la Lliga Nacional de Corfbol. El conjunt que dirigeix, Miquel Àngel Tobaruela, va perdre dissabte a casa contra el segon, el Castellbisbal, per un contundent 16-26. En cap moment l'equip agarenc es va trobar còmode a la pista i no va saber imprimir un bon ritme al partit. Tot i això, al primer quart d'hora l'equilibri va ser màxim i el tanteig era d'empat a 6. En els últims 10 minuts del primer temps, els visitants van estar molt més encertats en atac i un parcial de 0-5 els va permetre marxar amb avantatge al descans. A la represa, el Vallparadís no va donar cap símptoma de reacció, oferint un joc espès en atac i donant massa facilitats en defensa. El Castellbisbal ho va aprofitar per aconseguir una meritòria victòria. L'equip de Tobaruela és tercer, tot i que té dos partits pendents encara per disputar. Més esport de pista, l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa va sumar dissabte la setena victòria de la temporada. Va ser davant el penúltim classificat, el sènior B del Volei 6 Manresa, qui va superar per 3-16-1. Tot i la contundència del marcador final, cadascun dels sets van ser molt disputats. El primer se'l va adjudicar el conjunt agarenc per 25-23. El segon va ser per als visitants per 22-25. I el tercer, de nou favorable per als interessos locals, per 25-22. Només en l'últim quart, el Voleibol Terrassa va ser molt superior i se'l va emportar per un clar 25-13, un triomf que deixa els agarencs en quarta posició al grup primer de la segona divisió. Va completar l'excel·lent jornada l'equip femení del Club Voleibol Terrassa, que es va imposar per 0-16-3
a la pista de l'Hortons. El govern municipal vol començar a implementar aquest any el llibre blanc de la cultura. Durant la Comissió de Cultura feta aquest dimarts, s'han presentat les accions a fer aquest any. Entre les propostes hi destaca enfortir els festivals de jazz, el de circ, el de titelles i el TNT. També incrementar el protagonisme de la societat civil en la gestió dels recursos culturals públics. Un any després de la publicació del Llibre Blanc de la Cultura a Terrassa, el govern municipal vol començar-lo a implementar. A la Comissió de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, reunida aquest dimarts, s'ha presentat un document amb les accions que es pretén executar aquest any sense preveure'n un calendari concret. Aquestes accions estan agrupades per eixos estratègics i una trentena d'objectius. Entre les propostes, enfortir els festivals de jazz, el de circ, el de titelles i el TNT, augmentar el protagonisme de la societat civil en la gestió dels recursos culturals públics, expandir la creació escènica amateur, fomentar la creació contemporània, millorar l'oferta de programació d'arts visuals, impulsar l'Auditori Municipal com a equipament de referència o crear un centre de cultura popular. També aquest any és previst dotar de més funcions el Consell de la Cultura i les Arts. En la seva introducció, el document d'accions a implementar aquest 2016 deixa clar que no es tracta d'un llibre blanc del govern, sinó que implica totes les forces polítiques, entitats culturals, promotors i, en definitiva, a tothom qui es senti compromès amb la cultura de la ciutat. Parlem ara de música. La cantant terrassenca Gemma Homet ha guanyat el Premi Enderroc a millor disc en la categoria de cançó d'autor pel treball Si canto enrere. Homet també estava nominada a millor cançó i artista revelació. En aquests premis també estaven nominats els terrassencs Pantaleó i Doctor Prats, que finalment no han aconseguit cap guardó. Els que han aconseguit més reconeixements han estat els Catarres, Espencat, Blau Mut i Every Night. Els Premis Enderroc es concedeixen per votació popular a través d'internet i s'entregaran el proper 3 de març al Teatre Municipal de Girona. Us parlem ara del conveni signat entre el Centre d'Educació Musical, el CEM, i el Taller de Músics de Barcelona. Aquest últim, considerat com l'Escola Superior de Música Moderna de referència a Catalunya, col·laborarà a partir del curs vinent amb el Conservatori Professional del CEM. El Taller de Músics de Barcelona, l'Escola Superior de Música Moderna de referència a Catalunya, col·laborarà a partir del curs vinent amb el Conservatori Professional del CEM. Ho farà en l'especialitat de grau professional de música moderna i jazz, que precisament ha estrenat aquest curs al Centre del Vapor Gran. Es tracta d'un dels 6 títols oficials que ofereix el CEM i que inclourà com a professors Filip Colom, Joel González, Oriol González, Reinald Colom, Albert Costa, Pep Coca i Enric Peinado. A banda de la música moderna, el Conservatori del CEM ofereix els graus professionals en música tradicional, música antiga, instruments d'orquestra, instruments polifònics i cant. A partir del 30 de març es podrà formalitzar la matrícula a les proves d'accés al grau professional del CEM, que es faran a final de maig. Tota la part moderna, que de fet els que ja ens coneixeu de la nostra trajectòria no és la nostra especialitat fins ara, el CEM, la part moderna, doncs és una cosa, podríem dir, minoritària dintre de tota l'escola, però per això necessitem aquest conveni, perquè nosaltres creiem en ajuntar esforços. Agafem els experts, que són taller de músics, reconegudíssims a tots els àmbits, i això és una porta que tenim, és un fil que tenim de primer nivell que els nostres alumnes, els joves de Terrassa, podran gaudir. Això és una cosa bona, pensem que és la manera que s'han de fer actualment les coses. El conveni entre el CEM i el taller de músics s'ha signat aquest dimecres a Terrassa, però es visualitzarà dissabte amb un matí musical a la plaça Vella, batejat CEM Modern Music Day. Hi haurà un combo de veus del taller de músics, la cercavila de la CEM Marching Band pels carrers del centre i un fi de festa amb la jove Big Band del taller de músics. També hi haurà el grup de saxofonistes suïssos Lisa Panthers Sax & Funk. La cultura a l'exili ha estat el tema que ha desenvolupat la historiadora Assumpta Montellà en una conferència organitzada per Dones amb Iniciativa de Campalet. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha estat l'encarregada de fer la presentació de l'acte que s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Centre Cívic Alcalde Morera.
la llicenciada en Història, escriptora i investigadora sobre la Guerra Civil Espanyola i les rutes de l'exili, Assumpta Montellà, ha destacat en la seva intervenció la tasca dels intel·lectuals per mantenir la cultura catalana després de la victòria franquista en la Guerra Civil. La historiadora ha posat en valor la tasca dels exiliats, assegurant que sense ells hagués estat difícil mantenir la cultura catalana. De la seva existència, però per sota de les ruïnes, m'han creat doncs, aquesta... La publicació eclesial d'informació i opinió al Pregó i les entitats del col·lectiu Església i Catalunya a Terrassa han presentat el llibre memorial del sacerdot de Solsona, Jesús Huguet. L'acte ha tingut lloc aquest dimarts a la tarda a la llibreria La Temerària del carrer de la Unió. El títol del llibre, Testimoni d'amor, Església i País, correspon als somnis que tenia l'autor durant la seva trajectòria religiosa. L'objectiu d'aquest recull de textos és difondre el seu llegat. En l'acte han intervingut Pere Codina, director del Pregó, Joan Estruc, sociòleg, i Ramon Segués, d'Amics de mossèn Jesús Huguet. Tots plegats, com l'autor, volen defensar la catalanitat de l'Església a Catalunya. Des de la mort de Josep Huguet, cada 9 de març es realitza un memorial per recordar l'autor, amb la finalitat de mantenir el seu esperit. És una persona molt humana, molt bonhomiosa, però amb un esperit crític molt gran. I és, ve a ser com un far que il·lumina l'església de carrer, l'església de Sotabosc, que ell, com ell defineix l'església del poble, però que a la vegada incomoda a les jerarquies, sobretot a la jerarquia a nivell català i també a nivell del seu bisbat, fins al punt que li arriben a prohibir la publicació dels textos en el full diocesà i en algun altre butlletí d'àmbit català. Fins al 3 de març es pot visitar la cafeteria Abrils del carrer Baldric una nova exposició col·lectiva. Aquest mes els artistes convidats són Martí Furber i Santi Roig, joves il·lustradors terrassencs. Amb aquesta mostra, la cafeteria Abrils continua amb l'aposta perquè artistes joves de la ciutat i rodalies donin a conèixer la seva feina. La d'ara és una combinació d'il·lustracions de dos artistes de la ciutat, Martí Furber i Santi Roig, que mostren el seu art, la seva creació, estils, contrastos i il·lustracions. Amb imatges d'aquesta mostra arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Que vagi bé, bona nit.